Començam repassant imatges del Ponent de Mallorca de la intensitat de precipitació que teníem avui de matí en un dels nuclis que han crescut damunt terra. Els núvols creixien amb molta d'empenta avui, principalment a Mallorca, i ens deixaven algunes ruixades, però també molta activitat elèctrica. Això ho hem vist també a altres punts, per exemple, a Menorca, també teníem cap a Sant Lluís bastant de llamps. I ara veiem imatges d'Eivissa des de Sant Antoni de Portmany. També creixien els núvols amb empenta al dematí. De fet, cap al sud d'Eivissa hem arribat a tenir també un ruixat intens, en el cas de Cala Jondal, també cap a Escodolà. Una precipitació que més difícilment arribarà amb força a Eivissa aquestes pròximes hores, però encara així tot, qualque ruixat podem mantenir demà. Bon vespre, i és que la màxima inestabilitat pensam que s'ha de concentrar a les illes de Mallorca i Menorca, principalment al Llevant. De fet, al Llevant de Mallorca en aquests moments hi plou amb intensitat. Atenció, perquè ja duim més de 20 litres per metre quadrat a Son Carrió, al voltant d'una hora. Per tant, la precipitació cau amb intensitat, també molta activitat elèctrica. Són uns nuclis de precipitació que poden afectar més revolts aquestes immediates hores, tot i que pensam que l'afectació no serà general avui. Els ruixats han estat molt irregulars, probablement aquesta matinada continuarem amb aquests nuclis irregulars, però que, com us dic, al Llevant de les illes poden descarregar amb bastanta intensitat. Repassam el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia. Veiem el que ha passat avui. Teníem aquests nuclis que ja a mitjan de matí i migdia afectaven punts del Llevant de Menorca. Després també arribaven fins a Bos, al sud d'Eivissa, nuclis molt locals que no tenien una extensió molt important. I després a Mallorca també teníem aquestes precipitacions mal distribuïdes, precipitacions irregulars i que sobretot destacaven per l'activitat elèctrica. Avui hem vist molt de llamps, hem sentit molt de trons i aquesta nit segurament mantindrem aquesta mateixa situació. Acumulats de precipitació que tenim fins a les 8 del capvespre, en aquests moments ja superam aquests acumulats en alguns punts. Destaquen els 36 litres a Sant Lluís, però ben a prop de Sant Lluís els acumulats eren molt més discrets. 19 litres al Port d'Alcúdia, 17 a Son Cervera, tot i que, com us comentava, a Son Carrió ja superam els 20. Teníem també 16 litres a Campos, 5 a Cala Jondal o 4 a Formentera a Platja de Mitjorn. Pensam que durant tot el dia de demà continuarem sumant alguns litres més, segurament no de manera general, com vos deia, però en alguns punts poden tenir acumulacions que puntualment superin els 50 litres per metre quadrat. Repassam ara algunes fotografies. Començam amb aquesta arc de Sant Martí que veiem des d'Esporles. Ja vos dic que avui, durant les hores centrals del dia, sobretot creixien els núvols amb bastant d'empenta a punts de l'interior de Mallorca. Arc de Sant Martí que veiem d'aquesta manera des de Palma Nova. Com veus, cel bastant convectiu avui, bastant cumuliforme. Pitzobós també des de Campanet, aquestes ennigulades. Situació des del far de Cala Figuera, demà tranquil·la en termes generals. És que el vent no esperam que bufi amb molt intensitat. I imatges ja de la posta de sol que veiem d'aquesta manera. Alguns núvols curiosos també des de Binissalem, posta de sol des de Campos, i acabarem, fixeu-vos, amb aquesta darrera imatge que ens ha arribat fa una estona des de Canyamel, amb aquesta activitat elèctrica que veiem al Llevant de Mallorca. Repassam en aquest punt les imatges del satèl·lit Meteosat. Veiem que ens ha deixat el cel avui amb aquests núvols, com veus, bastant locals. No teníem una gran massa de núvols molt extensa, però s'anaven generant aquestes ennigulades convectives, ajudades per aquesta miqueta de sol que teníem al dematí. Per tant, podia pujar aquest aire càlid i anar a cercar l'aire més fred i inestable que teníem a les capes altes de l'atmosfera, situació que convida a pensar que l'atmosfera s'ha de mantenir inestable també aquest espai pròximes hores perquè mantindrem aquesta presència d'aire fred. Ho veiem a l'isobàric previst per aquestes pròximes jornades, com tenim aquest embossament d'aire fred que arriba des del nord, que se situa una miqueta cap al nord de les illes, però que és suficient com per activar aquest creixement de núvols que demà encara hem de notar bastant. Després, tant divendres com també dissabte, sembla que la situació serà més tranquil·la. En general, seran dies que no mos han de deixar precipitació. Divendres podríem tenir qualque ruixat local al nord i dissabte, a darreres hores, podrien tornar a arribar. Però, en general, aquests dos dies seran més tranquils. I després haurem de pensar que diumenge podem tornar a tenir una reactivació de les precipitacions perquè tot aquest aire fred sembla que ha de bascular una miqueta més cap al sud i, per tant, en aquest punt sí que podríem tornar a entrar dins l'àrea d'influència d'aquestes plogudes i tornar a sumar litres. I és que, si recordeu, fa unes dues setmanetes parlàvem aquí mateix que ja mos acostàvem a les setmanes estadísticament més plujoses de l'any. I ho estem notant. La primera meitat de novembre normalment no decepciona.
Repassem ja la previsió del mapa de símbols que tenim per demà. A la casa d'Eivissa i a Formentera hem comentat que no són les dues illes on més probable és que plogui, però sí que podem tenir qualque ruixat localment moderat. Per tant, així ho hem simbolitzat, tindrem bastantes estones de sol, però de manera puntual, qualque ruixat pensam que el podem tenir. Les temperatures canviaran poc, encara per damunt del que tocaria. Avui han tornat a superar puntualment els 25 graus. Demà, més o manco, valors màxims que les pitiuses poden arribar als 23-24. En el cas de Mallorca, atenció, perquè aquí pensam que en alguns moments del dia els ruixats poden ser localment intensos, mantenir també aquesta activitat pel que fa a les tempestes, i el llevant de l'illa és on pensam és més probable que això passi. Poden tenir ruixats intensos a qualsevol banda, però al llevant els acumulats de precipitació poden ser una mica més destacables. De fet, com us comentava, ara mateix tenim precipitacions afectant en aquest indret. El vent pot incrementar una miqueta la seva intensitat, bufarà entre fluix i moderat, poden tenir més moments en què bufi moderat, però no pensam que sigui un vent destacable. A la mà tindrem algunes àrees més de maror al llevant i al nord-est, però la resta mantindrem una situació tranquil·la. I en el cas de Menorca també hem d'estar pendents de com evolucionen aquestes pròximes hores, perquè les plogudes intenses són probables també en aquesta illa, també acompanyades de tempesta. Ja us dic, per moments la intensitat pot ser important. Tot i això, com a la resta de les illes, també podem tenir moments en què llueixi el sol. Serà un cel variable, però dins d'aquesta variabilitat, tempestes fortes. El vent entre fluix i moderat de component est, amb més àrees de maror a la costa nord d'aquesta illa. I divendres la situació es presenta més tranquil·la. És vera que encara podem mantenir qualque ruixat local, sobretot durant la primera meitat del dia, més preferentment cap al nord, però en general serà un dia amb més estona de sol i, en definitiva, un dia més tranquil. Temperatures que tampoc canvien gaire i el vent bufarà fluix, ho farà del nord-est, per tant, a la mà, tranquil·litat. Què passarà el cap de setmana? I el dissabte encara mantindríem unes condicions tranquil·les, de fet, amb un cel variable, segurament el dematí amb més estones de sol, i a darreres hores ja es podria reactivar qualque ploguda, principalment cap al nord de les illes. Però pensam que seria ja més aviat a darreres hores. El preludi d'un diumenge que en aquests moments sembla que podria venir acompanyat d'algunes pluges també, una reactivació de les precipitacions, que ja ho anirem confirmant. De moment, el que sembla bastant probable i gairebé segur és que aquesta pròxima matinada i demà s'han de reactivar les plogudes, poden ser fortes, poden tenir tempesta i local i puntualment els acumulats poden arribar a superar els 50 o 60 litres per metre quadrat. Per tant, venen hores encara de moviment meteorològic, sobretot al llevant. De moment ho deixem aquí. Demà tornem. Que passeu una bona nit.